davant de les falses notícies i del soroll de les xarxes, separa el gra de la palla, precisament perquè des del pilar del periodisme contrasta la notícia, coneix de prop els fets i els protagonistes. La comunicació de proximitat és un valor genuí, ric i divers del país i, com veurem, també de la resta del món.